Teatre Arnau ja és de la ciutat. El Paral·lel, que recentment ha obert el Molino i l'Artèria Paral·lel, sumarà un nou espai cultural. Bueno, obrim-ho. L'edifici, que era propietat de l'Església Evangèlica Xinesa, ha estat adquirit per 2,6 milions d'euros amb l'objectiu de contribuir a revitalitzar el Paral·lel. Després de l'impuls del Molino, la recuperació del Molino, un cop hem impulsat Artèria Paral·lel, ens mancava el Teatre Arnau. Ja no hi haurà ningú doncs, que en pugui fer un ús que no sigui coherent amb el projecte cultural, cívic, urbà que tenim pensat pel Paral·lel. Malgrat que l'aparença interior de l'edifici és millor del que s'esperava, s'està fent un estudi arquitectònic de l'Arnau que es preveu que estigui acabat a l'estiu. Serà llavors quan s'acabi de decidir el futur de l'espai. Tot i que el projecte cultural encara no està definit, sembla ser que les arts escèniques podrien ser les protagonistes del futur d'aquest teatre. Yeah,